Per tant, és del tot pertinent que en aquesta taula tinguem a l'Emma Costas, que l'Emma Costas és infermera, és màster en cures pal·liatives i és la responsable de tots els EARs del context Mutuam, i per això li hem donat que des de la mirada infermera i residencial ens parli també de la polifarmàcia. Gràcies. En primer lloc, agrair a la Fundació Mutuam Conviure per donar-me aquesta oportunitat, a la Direcció Tècnica dels EARs per al suport i al Carles per l'acompanyament en aquestes últimes setmanes. Abans d'entrar en detall amb la polifarmàcia, explicar-vos una miqueta què som i què fem. Els equips d'atenció residencial neixen a Barcelona als voltants del 2009 com a model d'atenció a la cronicitat dels pacients institucionalitzats en residències geriàtriques per atendre aquelles necessitats tant socials com sanitàries i integrats en el que seria el model sanitari actual en el territori. És bé que coneixeu que en el 2009 neixen els equips a Barcelona i posteriorment s'incorporen Vallès Oriental, Occidental i més recentment el Baix Llobregat. Com treballem? Treballem amb interacció amb les residències geriàtriques i ens desplacem a casa seva a atendre aquestes necessitats i per tant compartim problemes, dubtes i atenció a aquests residents conjuntament amb l'equip sanitari propi de les residències. També ens coordinem amb els equips d'atenció primària pròpies del territori i amb els hospitals amb atenció especialitzada, serveis d'urgències i de forma global amb la participació en les rutes assistencials i de més. A destacar que l'EAR està certificat per l'Agència de Qualitat d'Atenció Sanitària amb dos indicadors. Un és el de disminució de la despesa farmacològica i l'altre en disminució de derivacions hospitalàries per motius aguts. Les funcions de l'EAR englobades dintre del Pla de Salut d'atenció a la cronicitat, destacaríem que fa atenció geriàtrica crònica a la residència, identifica aquells pacients que compleixen criteri de pacient crònic complex o de pacient amb malaltia crònica avançada, n'elabora el PIC, alhora que fa atenció geriàtrica aguda, atenció continuada integrada en la del territori, i com a programes de qualitat de l'EAR a destacar la millora de la prescripció que ens atany avui en aquesta jornada, la valoració de pacients amb tractament del CATMA a la residència, consultoria de síndromes geriàtriques, formació als professionals propis de les residències i les seves línies de recerca. Perquè ens fem una idea de les xifres en les que es mou l'EAR, gestiona l'atenció sociosanitària de 328 residències geriàtriques en els 3 territoris. Això suposa unes 21.166 places residencials. Es coordina amb 93 equips d'atenció primària i així podríem seguir, amics, número d'hospitals de referència, perquè veieu una miqueta el que suposa aquesta interrelació i aquesta planificació. En percentatge de places en prescripció que gestiona els equips d'atenció residencial, ens trobem que a Barcelona, en model assistencial, gestiona el 100% de les places. Amb això què vull dir? Que l'equip d'atenció primària, com el que entenem, és el propi equip d'EAR, per tant gestiona el 100% del pla de medicació d'aquell resident. L'EAR com a model consultor, que és aquell model en el que l'EAR fa l'atenció aguda en caps de setmana i seria de divendres tarda a diumenge vespre, en aquelles places residencials que encara a dia d'avui pertanyen als seus equips d'atenció primària. Pel que fa al territori dels Vallesos, estem en la gestió del 50% de les places. Parlo en concepte de prescripció, el que és en atenció sanitària és en la totalitat de les residències que portem. I pel que fa al Baix Llobregat estem actualment en el 70% de la gestió d'aquests plans de medicació i exponencial en les pròximes setmanes. El procés de millora de prescripció a l'EAR, atenent la revisió a l'alta, per nosaltres el concepte d'alta és el moment en què el pacient arriba a la residència, en fem una revisió i conciliació d'aquell pla de medicació, sobretot amb consens amb l'equip sanitari propi de la residència, i en fem un seguiment i una formació constant, basada en tots els protocols, guies, protocol d'atenció farmacèutica de Mutuam, de revisió i conciliació de Mutuam, d'altres institucions, ICS, CatSalut, guies i protocols de les societats professionals científiques,
Però, com dèiem aquest matí, potser seria un model d'atenció a la persona adulta. Per l'EAR seria no suficient. Per què? Perquè estem atenent a unes persones d'altíssima fragilitat, d'edat avançada, i en les que el valor afegit que porta l'EAR en aquelles residències és, en el moment de l'alta a la residència, ens basem en la valoració geriàtrica integral, model que inclou la situació funcional del resident, la seva situació cognitiva, la seva situació social, la revisió del pla de medicació, els diagnòstics rellevants d'aquell pacient i les síndromes geriàtriques que l'acompanyen. Perquè amb quin objectiu ens marquem? Perquè tingui un pla de medicació individualitzat on s'hagin prioritzat les seves necessitats. Perquè tingueu una idea de 4 xifres, el moment en què arriba aquell pacient a la residència, el moment en què és alta per nosaltres en el nostre sistema, el pacient porta de mitjana 8,2 fàrmacs, dels que van del 0 fàrmacs en el seu pla de medicació a un màxim de 24. Són dades del primer semestre de l'any. Ens trobaríem que en aquest primer semestre de l'any s'ha fet una revisió de 2.915 altes a residències dels 3 territoris, en el que el 69% són dones amb una edat mitja de 85,2 anys. El tipus d'intervencions que s'han fet en aquests pacients destaquen en la gran majoria els problemes relacionats amb la medicació i com a efecte diferenciador dels equips d'atenció residencial és l'acceptació d'aquestes recomanacions en un equip d'atenció primària. El pacient acut a la consulta de la doctora Limón, ella li ajusta el pla farmacològic i el pacient l'accepta. Nosaltres hem d'estar en constant conciliació amb l'equip propi de la residència. En aquest cas, tindríem de respostes acceptades el 65% de les propostes que fa el metge de l'EAR. Per tant, tenim molt clar que hem de fer una millora en la prescripció, que hem d'introduir el concepte de desprescripció, que hem de prescriure en funció de les necessitats i com ho hem de fer? Doncs d'una forma senzilla, amb molta delicadesa, però amb valentia i sobretot amb treball en equip. Aquestes són les síndromes geriàtriques que han sortit ja en aquesta taula rodona, però com a encàrrec, com a infermera, per poder-vos acostar al paper de la infermeria en aquesta taula, em quedaré amb 3 síndromes geriàtriques en el que vull destacar el paper de la infermeria. Serien la gestió del deteriorament cognitiu a les residències, la gestió de la incontinència i les nafres, no tant com a síndrome geriàtric, però podríem relacionar-lo més amb malnutrició o immobilitat. I per què ho destaco? Doncs mireu, amb una bona gestió d'aquestes 3 síndromes geriàtriques, infermeria gestiona el 45% de l'import total del pla de medicació. Doncs com ho fa infermeria? Com gestiona aquestes síndromes? Doncs en el model EAR, la infermeria amb la valoració de les demències, sobretot, i insisteixo i ho torno a destacar, in situ en la residència, evitem que aquell pacient es desplaci a un centre d'atenció especialitzada i fa una valoració d'un índex de Bartel, Pfeiffer, un Mini-Mental, un GDS, un Blessed, una fàcia, un trastorn de conducta. Afegim altres indicadors més subjectius, com la percepció de l'equip en els últims 6 mesos, la percepció de l'equip EAR en aquell seguiment i tenim l'avantatge de disposar en els equips de metges que són geriatres, que per tant tenen l'oportunitat de decidir iniciar, mantenir o suspendre un tractament propi per les demències. He afegit en aquest punt, perquè em semblava que no ho podia obviar, la valoració de la devolució i la gestió dels espessidors. Infermeria, de forma molt proactiva, té la capacitat, quan ens desplacem a les residències, de fer una valoració, un test de disfàgia per comprovar la devolució i indicant amb un informe senzill referenciat a l'hospital de zona perquè s'iniciï el tractament amb espessidors, de manera que evitem moltes broncoaspiracions que suposen reinfeccions, anades i vengudes de l'hospital. En segon lloc, la síndrome de la incontinència, en què infermeria, amb la gestió dels absorbents, què fa infermeria? Doncs diagnostica aquell tipus d'incontinència, sigui urinària, sigui fecal o sigui mixta, l'acompanya de la situació funcional i cognitiva, que ja hem vist en la valoració geriàtrica integral, alhora que comprova si el pacient és portador d'una ostomia, si du o no du un sondatge vesical, si té un tractament per la bufeta hiperactiva. I amb tot aquest conjunt d'ítems, la infermera és qui pot determinar la tipologia d'absorbent més adequada a les necessitats d'aquell pacient, així com el nombre de canvis, sobretot, a part d'aquests ítems, basat en les guies de recomanació de la incontinència urinària.
No podia marxar d'aquesta taula sense parlar de les nafres. El primer i més gran, la prevenció de que apareguin. I un cop les tenim instaurades, el paper de la infermeria de l'EAR és de fer el diagnòstic de la tipologia d'aquella lesió, indicar-ne el tractament i monitoritzar el seguiment de l'evolució d'aquella nafra. Tot això no seria possible si no tinguéssim i féssim constantment formació a les residències en format taller, perquè si ells no ens ajuden amb aquestes síndromes geriàtriques, és evident que amb la població que hi ha ingressada a les residències amb tantíssima necessitat, que els equips i els recursos són els que són, els hem d'apoderar perquè ens ajudin a gestionar aquests tres punts. Però al llarg de l'evolució de l'aparició dels EARs ens apareix un instrument, ens apareix l'instrument NECPAL, instrument que ens ajuda per detectar d'aquella població que tenim institucionalitzada quins pacients tenen necessitats pal·liatives. És per això que si parlàvem que gestionàvem al voltant de les 20.000 i pico places residencials i revisem bibliografia i la població geriàtrica està descrit que del 30 al 70-60% té necessitats pal·liatives, ens situaríem en què uns 12.700 d'aquesta població són NECPALs positius. Per tant, tenen necessitats pal·liatives que hem d'atendre, hem d'incorporar criteris de desprescripció, hem d'avaluar les noves necessitats que han sorgit, hem de redefinir els objectius realitzant una atenció integrada i introduir el que seria el model de pla de lesions anticipades. D'altra banda, us volia fer una petita esmena del projecte guanyador dels Premis de Recerca de la Fundació Mutuam Conviure de l'any 2004. Era el projecte d'implementació i avaluació del programa NECPAL en els EARs de Mutuam. És un estudi observacional, transversal i descriptiu. La població d'estudi eren les residències de l'àrea integral de salut de la dreta de l'Eixample, en la que es van aleatoritzar 18 residències amb una N de 879 residents, dels quals 471 van complir el criteri d'inclusió especialment afectat per una o més condicions cròniques, en les que el 64% d'aquesta població tenien una pregunta sorpresa de que no em sorprendria que el pacient morís en els propers mesos i complien criteris de NECPAL positiu el 58%. Més enllà d'explicar més detalls que tenim del projecte, que ja estem en procés de començar a treure'n dades més rellevants, hem parlat al principi que el pacient quan ens arriba a la residència està amb una mitjana de 8,2 fàrmacs, els pacients NECPAL positius revisats en aquesta sèrie duien 6,5 fàrmacs de pauta fixa, alguna cosa hem millorat, i aquestes serien les diferències entre tipologia de grups farmacoterapèutics. Sí que hi ha diferències significatives entre els pacients que són NECPAL positius i els que no ho són. Això per mi no té massa resposta, però sí que no volia baixar d'aquesta taula, marxar d'aquí sense proposar-vos i plantejar-vos que estem en un canvi de paradigma. Ja hem disminuït la despesa farmacològica, ja no estem en aquest punt, estem en el punt d'inflexió en el que comencem a parlar d'adequació de despesa farmacològica i és on els clínics, i jo com a infermera em sentia amb l'obligació moral de dir-ho, és on ens sentim còmodes, quan parlem d'adequar aquells recursos i que cada persona i cada usuari tingui allò que necessita. I agrair-li, perquè sense tots ells això no hagués sigut possible. Gràcies, bon dia.